Hola amics, sóc en Roger de Fotologístics. Avui estem al Height de Fígols i us explicarem quins paràmetres de fotografia utilitzem per fer carronyaires en vol. Comencem! Doncs ja som al Height. Quins paràmetres hem de tenir present quan fem fotografies de carronyaires en vol? Per fer vols de rapinyaires necessitem pujar la velocitat. Per tant, si cal, pujarem l'ISO. Tingueu present que cada càmera té el seu límit en l'ISO. Feu proves amb les vostres càmeres per veure fins a quin ISO és acceptable el soroll que genera. Quan sapigueu aquest límit, depenent de la llum que tingueu, si teniu molta llum no us caldrà pujar gaire l'ISO, però si teniu dies com avui, que tenim núvol, ens caldrà pujar una miqueta més l'ISO del que a vegades ens agradaria. El diafragma el mantindrem obert amb el número més baix que ens permeti la càmera. Nosaltres intentarem en els vols fotografiar el cap, i sobretot l'ull. Però és possible que l'enfoc se'ns en vagi a un ala, a un altre o fins i tot a la cua. Tot i això, no és recomanable pujar el diafragma gaire, perquè també haurem de pujar la velocitat i el fons ens quedarà enfocat. I sempre el que volem és que el fons ens quedi molt separat de l'ocell. Si fem fotografies a baixa velocitat, és molt probable que els ocells ens quedin moguts. No és desenfoc, no hem sabut quadrar la nostra velocitat amb l'objectiu amb el moviment de l'ocell. A baixes velocitats podem aconseguir efectes molt artístics, però haurem de llançar moltes fotografies fins a aconseguir l'efecte bo. En una sessió de vols, també, farem moltes fotografies. Les càmeres d'ara ens ho permeten. De cada ràfaga que fem, potser només salvarem una o dues fotografies. Això sí, si estem fotografiant en fons cel o en fons muntanya, no és el mateix. Quan fotografiem en fons cel, probablement el que haureu de fer és sobreexposar, a vegades 1, 2 o 3 punts perquè l'ocell ens quedi ben il·luminat. En canvi, si la llum ens ve de darrere i fotografiem en fons muntanya, no ens caldrà sobreexposar ni subexposar. Un cop els ocells són a terra, ja podem baixar tant l'ISO com la velocitat. Guanyarem qualitat i els ocells a terra no es mouen tan ràpid. Amb velocitats de 200 o 300 en tindrem prou. En canvi, per fer els vols, hem hagut de treballar amb 1.000 o 2.000 de velocitat. Per tota la sessió, podem mantenir el diafragma tan obert com puguem, és a dir, amb el número més petit possible. A no ser que en algun moment tinguem dos ocells que estiguin un al costat de l'altre i vulguem que els dos ens surtin a enfoc. A vegades llavors pujarem el diafragma fins a 10 o 12, però millor no sobrepassar aquestes xifres. Si t'agraden els nostres continguts, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal i activar la campaneta. I recordeu, mostrem la natura per conservar-la.